Les reserves hídriques de les illes tancaren el mes de desembre al 58%. Segons l'Agència Estatal de Meteorologia, va ser un mes humit quant a precipitacions a Menorca, normal a Mallorca i sec a les Pitiuses. L'acumulat pel que fa a precipitacions el 2017 va registrar un dèficit del 12% a Menorca i del 43% a les Pitiuses i un superàvit de pluges del 6% a Mallorca. S'espera que aquest mes de gener es puguin continuar emmagatzemant recursos de la pluja i que les dues unitats de demanda de Mallorca, que actualment es troben en situació de prealerta per sequera, remuntin. Es tracta de les unitats de demanda urbana de les zones de Manacor i Felanitx, on ens trobam, i la de la Serra de Tramuntana. Són les úniques que queden en situació de prealerta per sequera, però els seus índexs estan molt a prop d'estabilitzar-se. Amb el nou pla de sequera hi ha 10 unitats de demanda delimitades en criteris hidrogeològics i s'han millorat els indicadors que s'utilitzen per calcular l'índex de sequera. Ara és més fàcil localitzar amb més precisió les zones en situació de risc. Formentera té ara una unitat de demanda, ja no en forma part de la mateixa que Eivissa. El nou pla té a més com a objectiu minimitzar els efectes de la manca de plogudes. Cal tenir en compte que el 2017 va ser l'any més càlid i el segon més sec del darrer mig segle al país.